Presentem Gayane Xàtiva, un viatge sense tornada i conflicte d'interessos, bandolerisme i vendetta a la Marina Alta, als temps dels cacics, dues obres de Manel Arcos que han sigut editades per el petit editor. Manel, benvingut. Moltes gràcies, molt agraït. El bandolerisme, El bandolerisme al País Valencià, una assignatura quasi pendent perquè no abunden, no són corrents els llibres i les monografies sobre aquest tema. Així és, un dels motius pels quals jo m'endinso en la investigació del bandolerisme al segle XIX és precisament per este tema que tu planteges. O sigui, en l'any 2005, quan jo decidís investigar este fenomen, m'assabente que només hi ha dos estudis d'àmbit acadèmic publicats al País Valencià i tots dos daten de mitjans de la dècada dels 70. Aleshores em posa mans a l'obra i comença a investigar i ahí estan els resultats de les meves investigacions. Unes investigacions que suposa que no tenen que veure res en aquesta visió romàntica que tenim del bandoler. No gens. Ara, probablement el Manel Arcos de La Senda dels Lladres del 2009 pot ser que apostara encara per aquesta, diríem, positivització de la figura del bandoler, no? Aquesta idealització, però 6 anys després hem evolucionat i precisament en els dos llibres que he publicat enguany en el petit editor, Gayane Xàtiva, un viatge sense tornada i conflicte d'interessos, diríem que la visió del bandoler ja no és la del lladre noble que robava el ric per a repartir. Tenim un prototip del bandoler? No. Hi ha moltes tipologies al llarg del segle XIX. Abunden els assaltadors de camins, els segrestadors. Així, per exemple, en conflicte d'interessos, la figura del bandoler que apareix en la foto, precisament en la contracoberta, apareix la foto de l'única foto que n'hi ha d'un bandoler valencià del segle XIX, el Josep de la Tona de Pedreguer, era un especialista en el segrest. Era segrestador. Tanmateix, en el llibre Gayane Xàtiva, bandolers contemporanis al Josep de la Tona no eren segrestadors, eren lladres o pistolers sicaris que actuaven al servei dels cacics locals. Ah, estaven al servei dels cacics locals. Eren persones que vivien a la muntanya, tenien uns llocs concrets per a no fer els assalts... Aquesta és la idea romàntica que s'ha transmès a nivell oral i a nivell de llegendes. El roder coneix la muntanya, coneix les coves, però fa nits en cases de camp i també en els pobles, entra en els pobles a fer nits. I al llarg del segle, nano, ells fan, si pot ser, dormir en un llit, millor que... Has parlat que estan al servei dels cacics, la qual cosa vol dir que tenen una funcionalitat social molt concreta. Podries ampliar aquesta idea? Sí, anem a veure. En l'evolució del bandoler al llarg del XIX arriba un extrem, que és el, diríem, l'últim graó de la cadena, que la política està tan, diríem, es viuen tantes disputes polítiques que n'hi ha partits que serveixen de mètodes, de pràctiques mafioses, i aleshores contracten serveis o es fan servir d'instruments armats, violents, com són determinats pistolers o gàngsters, en este cas el germà Seguí de Gallanes, entre altres, per a acoquinar o inclús represaliar els, diríem, rivals polítics. En aquest cas, en el llibre de Gayane Xàtiva, es veu perfectament quina és la, diríem, la funció social d'eixe bandoler d'eixa època. Estem parlant de la Primera República. Descriu, per favor, el que és una topografia del bandolerisme valencià. Al llarg del període que has estudiat tu. Bé, jo trac una conclusió ja prou definitiva, que és que el bandolerisme és un fenomen social i viu. I és viu perquè va evolucionant a mesura que la societat progressa i es transforma. I ja el dic, el bandoler de principis del segle XIX trobem quadrilles que es dediquen al contraband, són contrabandistes. Aniquilats i anorreats, aquesta tipologia de bandolers, apareixen altres tipologies, com són els assaltadors de camins. També són aniquilats. Aquesta tipografia que estàs dient de traficants i tal, els tenim més localitzades en algunes comarques o estan per tot arreu? Sí, anem a veure, en la Safor, Vall d'Albaida, el Comtat, operen quadrilles que es dediquen al contraband, que és un delicte fiscal, estan a cavall de finals del 18, principis del 19, Després, al llarg del XIX, apareix el contraband, però no és un problema que preocupa tant a les autoritats borbòniques.
al cap i a la fi el bandolisme va evolucionant, se va adaptant als temps, perquè és un problema, és un fenomen de protesta social, és un fenomen de rebel·lia. Per què? Perquè l'estat borbònic està permetent pràctiques, excessos per part de les oligarquies de determinats sectors de les classes benestants que volen mantindre el poder, adquirir el poder primer i després mantindre el poder a qualsevol preu. I aleshores diríem-ne que arribem fins i tot, podríem dir que és una forma de protesta i de rebel·lia davant d'aquests, diríem, atropellaments oficials, però que també després, ben avançat el segle XIX, trobem un bandolerisme que és còmplice fins i tot de determinats sectors de les oligarquies, que és quan apareixen els pistolers i els sicaris. Això és màfia. Sí, és la màfia. En conflicte d'interessos, jo no utilitzo la paraula màfia, però estem parlant clar i ras de... Vendetta, és la màfia. La vendetta és un element propi, genuí, dels pobles mediterranis. Mm-hmm. Qui llegeix els meus llibres sap que la societat valenciana, el poble valencià, gira al voltant dels diners. El bandoler que hi ha en la foto va dir una dita en Benimassot que s'ha transformat en llegenda, aquesta dita, i va dir que en la vida tot és qüestió de diners, abans i ara. Els bandolers valencians han passat a la tradició oral, com tenim els romansos, els Pernales, etc. Han passat també a arribar a estar en la tradició oral? Sí, i tant. Anem a veure. Jo tinc lectors que m'han arribat a dir que jo li he desmuntat el mite, perquè en els meus llibres els bandolers moren. En la cultura popular els bandolers són personatges màgics que tenen superpoders, que mai moren, que el cavall sempre és el primer que arriba i l'escopeta mai falla. En la realitat no passa això. Però el poble pla, com era percebit el bandoler? En general, les classes populars són còmplices i ajuden, col·laboren per regla general. Per què? Doncs perquè el bandoler ataca a les classes més antipàtiques, les més mal vistes per les sectors que pateixen més la fam, la misèria, i aleshores el bandoler és com si fos aquell justicier social en determinats moments del segle XIX. Manel, aquests llibres, aquest treball, té uns grans apèndixs documentals i una sèrie de ressenyes, tant bibliogràfiques com a documentals. Parla un poc de les fonts que has utilitzat per escriure tant conflicte d'interessos com Gaiana i Xàtiva. Sí. Mira, aquesta és una circumstància que me la destaquen els historiadors. Jo intento ser el màxim rigorós possible. Qualsevol informació que jo aporte, a mesura que vaig avançant en la informació, jo vaig aportant-li també al lector d'on he tret aquesta informació. Jo tinc fonts primàries, bibliografia, les fonts primàries poden ser arxius municipals, arxius parroquials, la premsa històrica, tant la de València, la del País Valencià, com la de Madrid, arxius online, etcètera, etcètera. O sigui, no descartem qualsevol línia d'investigació. I després de conflicte d'interessos, que està calent, continuaràs en bandolers? Sí, perquè tinc molta informació. Nosaltres, els historiadors, tenim un compromís com a ciutadans. I és que tot allò que trobem en els arxius hem de compartir-lo amb el nostre poble, hem de divulgar-lo i, per tant, continuarem. I deixa compartir. Què respostes t'ha donat de la realitat? Perquè ja ho diem, Pierre Vilar, conèixer el passat per interpretar el present. Quines respostes t'ha donat? A quines preguntes t'ha donat resposta al bandolerisme? Tu mateixa ho has dit, siga l'estat que nosaltres vivim i gaudim actualment, l'estat polític i social que gaudim, té un origen. I jo he fet un viatge al passat buscant els orígens perquè volia trobar la meva identitat. I precisament és en eixa immersió que he fet en el 19 estic trobant moltes de les respostes a les quals la societat d'avui dia no me les contestava. I de fet, Josep Lluís Albinyana, en el pròleg de Conflicte d'Interessos, diu que hi ha molt de paral·lelisme entre el funcionament de la societat valenciana del 19 i l'actual, perquè al cap i a la fi és tot un cicle, i els cicles estan repetint-se contínuament. Però quan veus tots aquests roders contemporanis que tenim, brofecs, què penses? Doncs que... Són més tendres els teus? Són més tendres i més populars, perquè al cap i a la fi els roders del 19
robaven a rics. És de un dia rapinyaires, el lladre de Guant Blanc o de Coll Blanc, roba indiscriminadament a tothom. Tampoc porten massa Guant Blanc, eh? Tampoc porten masses d'ara. No, ho fan a la llum del dia, a plena llum del dia, com ara, per exemple, ahí cita el cas d'alguns polítics, que hi ha gravacions que estan comptant els euros i tal. O sigui, Bé, molt paregut a l'últim capítol de Gallanes i Xàtiva. De Gallanes i Xàtiva. Manel Arcos, ha estat un plaer parlar amb tu, presentar Conflicte d'Interessos, Bandolerisme i Vendetta a la Marina, Alta, Entès dels Cacics i Gallanes i Xàtiva, un viatge sense tornada. Moltes gràcies per aportar dades sobre el bandolerisme valencià. Molt agraït i gràcies a vosaltres.